Quan nosaltres anem a l'ordinador i busquem el Termcat, podrem buscar i trobarem tots els noms de tots els mamífers del món en català. Nosaltres, per exemple, tenim una grandíssima riquesa pel terme espiadimonis. Espiadimonis, libèl·lula, tallanassos, estiracabells, senyoret, loparot... Aquests termes els podrem trobar si busquem a Termcat i realment veurem fins a quin punt hi ha una grandíssima diversitat en la nostra llengua, també. La implicació d'especialistes i d'institucions ha estat absolutament cabdal en l'elaboració d'aquest diccionari, concebut com una eina pràctica que pretén afavorir el coneixement i la difusió dels noms catalans dels mamífers en els diversos àmbits d'ús. Fins a dia d'avui disposàvem de 7 canals temàtics. De fet, els àmbits seria dret, ciències de la salut, TIC, economia, alimentació, esport i ciències de la terra, i ara doncs avui incorporem aquest nou canal terminològic de ciències de la vida. Avui que presentem el canal Vida, ens agradaria, en primer lloc, que el féssiu vostre, que fos una eina útil per tots els que sou avui aquí i continuant per tots els professionals i usuaris que pugueu conèixer, que el puguin fer servir. Totes les persones que utilitzen, i m'atreveixo a dir que estimen la terminologia de les ciències de la vida. El diccionari i el portal que hem vist avui aplega denominacions catalanes de nova creació i denominacions catalanes tradicionals, amb la qual cosa enllacem el nostre present, el nostre futur amb el nostre passat.